practicarem l'estrofa cantada mentre ens acompanyem amb l'ukulele. Un, dos, un, dos, tres, i... L'ukulele és un instrument conegut per molta gent. Ha arribat aquí des de Hawaii. No t'oblidis mai, mai, mai. Quatre cordes farem vibrar, 1000 cançons per explorar. Si el vols aprendre a tocar, amb molt d'amor l'has de tractar. Un, dos, un, dos, tres.